Els cànons de bellesa ens apreten cada dia una miqueta més. És el tema del dia, ens afecta a tots i a totes i era importantíssim parlar-ne. Així que deixem pas a la primera convidada, la psicòloga i especialista en moltíssimes coses que ara ens explicarà, Bàrbara Citoler. Citoler, ja m'he equivocat amb el cognom. Com estàs? Hola, Carla. Què tal? Moltes gràcies per convidar-me. Tu per venir. Tenia pensat presentar-te una miqueta, psicòloga clínica de la infància i adolescència de la Vall d'Hebron, experta en TCA. A veure, la pressió estètica, el tema d'avui, tothom en parla, els cànons de bellesa, Twitter és el tema sempre, però ens agradaria que una professional com tu ens pugui definir què és la pressió estètica. Bueno, tots som víctimes, no?, d'aquesta pressió estètica. Jo crec que la diferència recau una mica en com un pot fer-la anar d'alguna manera, no? I per lo que ens ocupa aquí, els pacients, els nens i nenes, o inclús adults, no?, que tenen aquesta malaltia, el que passa és que tots aquests inputs, no?, que es basen en uns cànons estètics que estan... bueno, definits per un cos molt prim, no? Una rutina de gimnàs molt estricta, doncs els afecta d'una manera molt més àmplia que a una persona que no té aquest tipus de trastorn, no? Llavors, les persones que pateixen aquesta malaltia són molt més vulnerables i sensibles a l'hora de rebre aquests missatges. Que... Tenia bastant pensat parlar sobre les xarxes socials, que suposo que deus veure una mica quins cànons es promouen. Com definiries tu els cànons de bellesa que hi ha actualment? Clar, nosaltres el que ens preocupa molt i el que ens trobem a la pràctica clínica diària és que el pacient arriba amb un ideal generat, no?, a la seva ment, però és un ideal que no és real, que està basat en una manipulació d'un contingut, amb uns cossos que potser els veiem, no?, a les passarel·les, però són uns cossos no sants i bueno, tot el que s'envolta a les redes socials està totalment editat i manipulat. Llavors el problema és que no veu aquesta part d'irrealitat i al final si es marca aquest objectiu irreal com a un objectiu que es pot assolir, doncs això fa, entre d'altres coses, no?, que pugui desenvolupar un trastorn com és un trastorn de la conducta alimentària. Dintre dels trastorns de la conducta alimentària, permetem dir que a no tots afecta de la mateixa manera aquesta pressió estètica, no? A quins creus que afecta més? Els perfils d'anorèxia nerviosa, sobretot els dos tipus, no? Seria l'anorèxia nerviosa purgativa i la restrictiva serien dintre de tots els trastorns de la conducta alimentària els que es veuen més condicionats per això, perquè el símptoma primordialment va cap a aquest cos extremadament prim i cap a restringir aquesta ingesta i al final són aquests missatges que rebem constantment del món mediàtic, dels redes socials, d'influencers, de vigilar la dieta, de fer unes rutines de gimnàs superestrictes... Sí, també s'estan normalitzant molt, i això et volia preguntar, els retocs i les operacions estètiques, que això ja crea, suposo que, un cànon clarament impossible, perquè hi ha parts del cos que només pots aconseguir d'una determinada manera. No sé com us afecta això a la consulta, que a dia d'avui cada cop més gent passi per quiròfan per motius estètics. Ens afecta i molt, perquè a l'abordatge psicoterapèutic, al final, un pilar fonamental és treballar des de la pròpia acceptació del cos, no? I arrel d'aquí desenvolupar tot un autoconcepte i una autoestima, però des d'una acceptació del propi cos, sense alterar-lo amb cap tipus de maniobra estètica o de cap tipus de cosa artificial, no? Perquè si no, al final acompanyaríem el trastorn de la conducta alimentària, no? Si jo li dono mitjans el trastorn de la conducta alimentària per aconseguir aquest cos idealitzat que és irreal, doncs d'alguna manera no estic superant la malaltia. Costa molt treure d'aquest simbolisme i d'aquesta ment d'aquest nen que aquest cos no es pot assolir i que la manera d'assolir-lo no és la malaltia, perquè està deixant de banda moltes altres coses de la seva vida, no? Està perdent la part de relacions socials, la part acadèmica, la part familiar, no? Li comporta un aïllament molt important. També com ell creu que és algo possible, quan tu vols treballar a nivell psicoterapèutic, vinga, anem a treballar amb el nostre cos, no?, tal i com és, doncs es presenta una negativa molt important, perquè el que és l'operació estètica, els retocs,
per ells és com, bueno, comprar-me una samarreta nova, no? Clar, arriba un moment que fins i tot tu planteges, perquè jo no me'n faig cap, no? Quasi que gairebé és estrany si tens una part del teu cos que no és normativa, no arreglar-la, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, tu creus que hi ha alguna manera de fer un ús correcte de les xarxes socials? Els canvis que podem fer a nivell clínic jo crec que són petits canvis, no? I que tant jo com els meus companys que ens dediquem amb això, sí, doncs, bueno, fas petites passes que no van en aquesta direcció. Però és veritat que, clar, que el canvi hauria de ser més global a nivell del model estètic que s'està venent, que és un model estètic que, insisteixo, que no té per què estar contrariat a que sigui una estètica bonica i atractiva. Evidentment, sí. Però que sigui en base a uns pilars d'una salut, que no d'una malaltia, no? I que el missatge sigui real i no estigui modificat ni manipulat. Quin ús els hi recomaneu fer de les xarxes socials? Segons el punt amb què ens trobem de la malaltia, quan ens trobem en un moment agut de la malaltia, on el símptoma està en el pitjor moment, sí, en aquests casos normalment els nens estan ingressats, llavors estan aïllats, a més de les seves famílies, de tot tipus d'ús de mòbils, d'ordinadors i de redes socials. I de fet, quan donem l'alta d'aquest pas, no, que pot ser una alta a casa amb la família, el retorn a casa, o ve un alta hospital de dia, no? Que encara ve a l'hospital, però ja no està tant. Aquest és un tema molt important que els pares ens pregunten. Però què fem, no? Sí. Quan li dono el mòbil? Quan no? Té 200 missatges d'amigues que li han preguntat com està l'Instagram que treu fum. Bueno, l'adolescent en aquest moment està passant una malaltia. És adolescent. I és una realitat que ens acompanya i ens envolta. Llavors, aquí sí que hi ha una part important de que quan l'adolescent està transitant per aquesta malaltia estigui el més aïllat possible i que quan faci el retorn a les redes socials, el retorn a les seves amistats, ho pugui fer amb recursos que hem treballat a teràpia. Vale. Per a que aquest retrobament amb tot aquest món que ens envolta no impliqui, doncs, una recaiguda, per exemple. El tema del confinament, ara ja ha quedat molt vintage, el Covid 2020, però clar, van ser 3 mesos en els que tu vas tancar a gent a pubertat i a gent adolescent que es passava 23 de les 24 hores del dia amb el mòbil veient cossos i vides completament irreals. Llavors, no sé si vau notar un petit augment de casos després del confinament. Molt, molt. De fet, companys molt més experts que jo amb l'àrea i amb molta més experiència deien que era la segona pandèmia, no? El percentatge de diagnòstics de trastorns de la conducta alimentària va augmentar significativament. I si tu et trobes en aquest moment en el que detectes que alguna persona propera a tu està començant a tenir aquestes conductes, quines estratègies terapèutiques podríem utilitzar la gent de l'entorn? Informar la família, no? En cas de que no sigui algú, no? Algun amic que pugui donar veus a la família. I si és la pròpia família, doncs activar-se i demanar ajuda. És veritat que el que un pot fer, si la persona que pateix aquesta malaltia és menor d'edat o és major d'edat, és molt diferent. Perquè amb les persones adultes, no? Si un no vol, doncs és molt complicat. I si un no és conscient del que li està passant, per molt que el voltant li ajudi, és molt complicat. I com a pares, com a amics, què podem fer? Doncs podem fer, és algo, de vegades el sentit comú és el que més ajuda, Carla. Sí, m'imagino. Sí. Vull dir, els pares al final són pares i els amics al final són amics. I els professionals ja som qui ens encarregarem de treballar tots aquests pensaments, aquestes cognicions i tota aquesta malaltia mental. Però algo molt important que poden fer els pares és predicar con el ejemplo. Però després el pare és qui, no? Qui no sopa, qui fa una rutina de gimnàs superrígida, qui tal. Clar, llavors la nena, la pacient, nen o nena, t'ho diu, no? Però com he de fer jo això si la meva mare o el meu pare és que no fan? I llavors tenim molta feina amb les famílies. És que, de fet, bueno, estem tirant aquí moltes pilotes de la generació Z per les xarxes socials i tot, però, ostres, jo crec que tots tenim una mare o, si no, una iaia una tieta que superdieta, superestricta de sobte, que s'hi batuts. És a dir, que el tema de les dietes també ja ve de temps, no? M'imagino. També trobo que els cànons són molt diferents depèn si ets un home o una dona. A menors d'edat són més noies, però amb adults també hi ha un percentatge important de nois. Estem parlant molt de la diferència entre adolescents
I adults, sabem que la majoria són adolescents, però tot i així, tu creus que la pressió estètica, que és el tema que ens ocupa, desapareix en algun moment? Jo crec que no, i insisteixo, al final som tots víctimes d'això, no? Però crec que hi ha dues coses fonamentals que ens fan tenir un funcionament sa, un funcionament psicopatològic, que seria el cas de les persones que pateixen aquesta malaltia, sí, que és la flexibilitat, no? I l'adaptació al canvi. És a dir, jo puc tenir, no?, una rutina de gimnàs molt estricta, o puc tenir una dieta tal, però bueno, si un dia no vaig al gimnàs perquè una amiga m'ha cridat o perquè m'ha sortit, no passa res. No, no és cap mal de cap. Exactament. O si un dia doncs no sopo això i sopo l'altre, doncs no passa res. No? O si una dona es queda embarassada, el seu cos canvia, s'adapta al canvi. No? Aquests tres factors són factors de salut mental. El que passa a les persones que pateixen aquesta malaltia és que són excessivament rígides, no?, amb tot tipus de rutina i tot tipus de dietes, el que comporta una inflexibilitat. I la inflexibilitat està totalment lligada a la psicopatologia, i això com va acompanyat de la no adaptació al canvi. Creus que hi ha alguna manera de que comencem a poder crear cànons una mica positius, una mica més reals? O si més no, tu, per exemple, que en saps molt del tema i ets experta, quan de sobte sents aquesta pressió estètica, de quina manera ho controles? Uh-huh. El missatge és, jo crec que tenir informació és molt important, i tenir informació ens serveix molt també per entendre el que ens està passant. De vegades els pacients nostres tenen el símptoma, tenen la malaltia, però no tenen prou d'informació. Clar. Llavors estan una mica perduts. No? I és una feina nostra, i el treball psicoterapèutic tant individual com grupal és una tasca que fem, identificar de vegades models, identificar vídeos, no? on diem anem a veure, i sobretot per lo que impliqui, no? És a dir, bueno, doncs un evidentment penjarà la foto que més li agrade i on més s'agradi, però què m'ha implicat penjar a mi aquesta foto? M'ha implicat hàbits de salut insans? M'ha implicat un patiment personal? M'ha implicat una angoixa? M'ha implicat allunyar-me dels meus amics? M'ha implicat, no?, conseqüències a la meva salut? Llavors, clar, quan pujar aquesta foto t'està implicant un voltant de conseqüències importants per la teva salut mental i física, és aquí, no?, ens hem d'alertar. Poder no se'n parla, no? Tenim tan normalitzat que tothom miri Instagram i TikTok que potser hi ha gent que pues, no està preparada i no n'hauria de tenir. Jo penso que s'hauria de fer un ús controlat, perquè al final el nostre cervell és molt llest i s'adapta, no? Llavors, el que jo potser de primeres puc veure molt irreal o molt artificial, al final de tant mirar-ho, el cervell deixa de veure-ho d'aquesta manera. I el que per mi podia ser algo molt llunyà d'aconseguir passa a ser algo factible i un objectiu que jo vull aconseguir. Clar. Llavors, penso, insisteixo, tenir la informació del que hi ha darrere, i a partir d'aquí decidir una mica amb aquest criteri, no? Clar, és que a vegades se'ns oblida, tenim tan normalitzat, sí, anorèxia, bulímia, realment és un trastorn supergreu, i la manera que hi ha actualment de tractar-la també... Clar, per part de la sanitat pública espero que no sigui un tema incòmode per tu, però clar, també és molt greu, perquè des d'aquí reivindiquem molt anar al psicòleg, fer teràpia, el que hem dit, estar superalerta i a la mínima demanar ajuda, però clar, tothom es pot permetre demanar aquesta ajuda? La sanitat pública t'atén amb la suficient rapidesa? No, des d'aquí fem un... Una crida, una petita crida, evidentment. Un llamamiento, sisplau. Sí. La persona pot ser... Demana ajuda, però li donen la primera visita als 3 mesos, clar. I una visita de 30 minuts que t'he dit d'on soc, d'on vingui, com em dic, i ja és que se m'ha acabat el temps. Mm-hmm. Clar, és que vull dir, què clar. Hem de fer? Doncs sí, tot el nostre col·lectiu, companys i companyes psicòlegs clínics, estem amb la lluita perquè, bueno, l'Estat en doni més la valia que li toca, la salut mental, no? I ens donin més places de psicòlegs clínics, i que qualsevol usuari, qualsevol persona, tingui aquest recurs, com tens el metge de capçalera, la infermera, perquè t'has fet mal al genoll o perquè m'he fet un tall i em va cosir. Al final, la salut mental és tan important com la física. I tant. I bueno, les emocions també es tallen, també es trenquen, no? I hem de suturar-les, i hem de cosir-les, i hem de cuidar-les, perquè si no pot tenir conseqüències realment
greus per la vida de les persones. No sé si t'agradaria dir alguna cosa, algun consell. Bueno, penso que és un tema super rellevant a tenir en compte, però que també hem de ser honestos, no? I que no ens podem allunyar ni apartar, que tots som víctimes i jo crec que d'això hem de tenir tots l'alerta d'un mateix, dels nostres familiars, dels nostres amics i lluitar una mica amb que una estètica bonica i atractiva no és contrària a una estètica real i sana, no? Jo crec que és aquest el missatge i crec que l'error és que el pilar d'aquesta estètica i d'aquesta pressió sigui algo en malaltís i sigui algo insà i sobretot algo irreal. Ah, res, moltes gràcies, Bàrbara, ens ha encantat tenir-te, espero que ho hagis gaudit. I tant, moltes jo gràcies. Jo estic convençuda que Catalunya ha estat aquesta mitjoreta amb llibreta i boli i bueno, que estan passant pàgines i ho emmarcaran a l'habitació, jo penso. Moltes gràcies, ha estat un plaer. A valtres.